No he vist el missatge fins ara. Has trobat la càmera? Com ha anat el metge? Diu que estic millor, encara que no m'ha donat l'alta. Però pel que sembla, pot ser cosa de dies. Em sembla que m'has d'explicar moltes coses. Em sap greu. Que et sap greu? Què és el que et sap greu? Que t'han donat l'alta fa 3 dies? Que em vas dir que anaves al metge i era mentida? Que no confies en mi? Què és el que et sap greu? Tot, Sílvia, tot. Per què? Per què totes aquestes mentides? No volia fer-te mal. Quan vam planejar-ho tot, no vaig preveure, no hi comptava. No em podia imaginar que, un cop aconseguit l'objectiu, em costaria tant anar-me així. El problema és el Iago. No em puc evitar. És el meu fill. I sento que ja l'estimo. Que l'estimes? Què vol dir que l'estimes? I ara què hem de fer? Vols canviar els plans? No pots canviar els plans. No podem. Els bitllets ja estan confirmats. Hem de ser a la terminal A 2 hores abans. Per fi cap a casa. Lara, quan et vagi bé em prepares el compte, si us plau. Te'n vas? No puc endarrerir més la feina. Està bé. Va, anima't. Hem quedat que vindràs a veure'l de tant en tant. Si mantens totes les precaucions i mentre siguis segur... Què més vols? Encara no li he dit. Però si vam quedar... Ja ho sé com vam quedar. Però no ho he fet. Doncs no ho pots allargar més. Oh, sembla que mai havia anat a tantes botigues. Estic rebentat, La botiga de música és la que més m'agrada. No m'havies d'haver comprat res. Va. Gràcies. No, aquí no sé. Vull que els escoltis. La música és com el vi, saps? Guanya amb el temps. Si són els que escoltaves tu de jove. M'estàs dient vell? No, tot el contrari. Si cada dia estàs millor. Gràcies a Déu. Si no m'has d'agrair res. Aquest any sense el Max ho està passant fatal. Ni tu has canviat tot. Aquest estiu tornarà. Ja ho veuràs. I què? Tornarà a marxar? Jo m'he fet a la idea que el Max té la seva vida lluny d'aquí. I jo he de fer la meva. I mira, ho he intentat tot, però et juro que la distància... Ho mata tot. Sí. Sí. Però tu ets aquí. O sigui que no parlem més del Max i parlem de nosaltres. No sé, del que podríem fer aquest estiu. A mi m'agradaria que passéssim uns dies junts, com vam fer per Setmana Santa. Com ha anat? No ha anat. No m'he vist encara de dir-li. No sé com he pogut pensar que 2 visites l'any podien solucionar les coses. Potser millor així. Què vols dir? Que tens raó, que no hauria funcionat. Mira, quan se n'adoni que te n'has anat sense acomiadar-te, al principi segur que ho passarà una mica malament, però ho superarà. Escolta, em sembla que no ho has entès. No t'estaràs plantejant que ens quedem, oi? Vull fer-li de pare. He esperat. He tingut paciència, però ja en tinc prou. Acabaràs de fer la maleta i marxarem o això nostre s'ha acabat. Escolta, jo... Abel, fa 15 anys que estem junts. T'estàs plantejant engegar-ho tot per una persona que fa 4 dies que coneixes. És el meu fill. Abel, acaba de fer la maleta, sisplau. Sílvia, l'estava desfent.
Així. Ja has triat. Sílvia, què hi fas aquí? Volia parlar amb tu abans de marxar. Encara hi ets a temps. Vine amb mi. Abel... Ja n'hem parlat. Per mi també és difícil, saps? Però ho tinc clar. Ho tenies tot pensat, no? Des del principi. No només va jugar amb ell, també va jugar amb mi. No sé de què em parles. Podies haver-lo fet agafar. Que el cedessin i li extraguessin la medul·la que necessitaves. No hagués calgut ni parlar amb ell. Ni conèixer-lo. Cap contacte. Però no era això el que volies, oi? En el fons, el que volies de veritat era recuperar-lo. Recuperar el teu puto fill. O no em va ser ni conscient d'això? Mira, tant me fot. Pots quedar-te a jugar a pares i a fills. Me'n vaig. Si m'ho proposo, aconseguiré oblidar-te. I no tardaré gaire temps.